Hola, nens i nines! Feliç dijous! Avui és un dia molt especial. És el dia de Sant Jordi, el dia del llibre. I que millor vos he duit un conte, que és molt especial per jo. I es diu En Pep va a l'escola. Esteu preparats? Per poder-lo escoltar hem de tenir les orelles d'elefant, els ulls de mussol i la boca de formigueta. I doncs, si estem preparats, allà anem. En Pep va a l'escola. En Pep li encanta dormir, però els dematins sent el seu despertador que fa ring, ring. A en Pep li costa molt aixecar-se i sent la seva mare que li diu: «Vinga, Pep, aixeca't!» I en Pep, no pot obrir els ulls. «Vinga, Pep, que és hora de berenar!» Sabeu que berena en Pep els dematins? Un bon tassó de llet amb cereals. Que és de bo!» diu en Pep. Diu: «Vinga, Pep, agafa la motxilla i la jiqueta, que és hora d'anar a escola!» I en Pep se posa la motxilla, se posa la jiqueta i cap a escola. Però tots han arribat i en Pep no hi és. El cridam: «Pep, a on ets? Pep!» En Pep havia arribat el primer de tots, el veus aquí. I conte contat, conte acabat. Espero que aquest conte us hagi agradat. I avui, que és un dia molt especial, és el dia de Sant Jordi, espero que des de casa també mireu molt de contes. Adeu, adeu! Feliç dia de Sant Jordi a tots i totes!